fins aquí el nostre programa especial dedicat a les dones del rock. Us esperem demà a la mateixa hora, però no marxeu, perquè comença el programa estrella de la nostra emissora. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Amic, amiga, si esteu escoltant aquesta sintonia és que sou seguidors d'Espectacles en Clàssic, el programa que cada any porta al Teatre Cuirama el bo i millor de les arts escèniques. De totes, de les que ens volen solucionar la vida i de les que s'arrisquen al més difícil todavía. Entretenir-nos, ensenyar-nos l'altra cara de la vida, regalar-nos somriures i amb una mica de sort, riures. Avui tenim l'estudi ple de gom a gom d'un públic entusiasta format per professors i professores que no paren de cridar. De cridar ben fort! De cridar com autèntiques grupis emocionals! Molt bé! Perquè el teatre és emoció, el teatre és vida, el teatre és allò que et fa tot diferent, el teatre és el que veus reflectit en tu mateix o tu mateix reflectit en el que veus. El teatre pot ser moltíssimes coses. El teatre no el pots passar a doble velocitat, ni tampoc el pots aturar per anar a fer un riu. El teatre, per sobre de tot, per sobre de totes les coses, el teatre és emoció. És el que converteix artistes i públic en autèntiques criatures emocionals. amb la cançó que obre la primera de les 13 propostes que us oferim aquesta temporada. Criatura emocional. I és que avui tot és emoció. Una nova edició d'Espectacles en classe i per primera vegada en streaming, que encara ho fa més emocionant. Escoltar l'emocionant principi de Criatura emocional i la més gran de totes les emocions possibles. Tenir l'oportunitat d'avui de compartir micròfons amb la nostra delegada a Madrid, la Montse Diez, que ha fet un curs express de català. Ahir a la nit la Montse no sabia res de català. Ha fet un curs de Duolingo per poder estar avui amb nosaltres. Moltes gràcies, Montse! 16 jutges d'un jutjat menys... És que me lo sé mejor con 10. 10 jutges d'un jutjat menys amb fetge d'un penjat. Què te parece? Espectacular. Aprovada, oi que sí? L'aprovem? Mercè, a tu, Toni, és una autèntica joia compartir els micròfons amb el millor dels companys possibles. No, jo sí que estic content de poder compartir aquesta gala amb tu, de veritat. O sigui, per mi és... Escolta, podem deixar de fer micròfons? Sí, potser sí, perdó. No, és molt cansat. I a més tenim davant del micro a 3 de les 6 protagonistes de Criatura emocional. La Clara Sobirà, la Núria Oliver i la Clàudia Codon, que ens acaben de cantar Girls Just Wanna Have Fun. Això al cos d'espectacle que les noies només volen passar-s'ho bé? No, és a dir, sí que ens ho volem passar bé, òbviament,
però Criatura emocional va sobre què és ser dona en el món actual i sobre quins desitjos tenim, quines inseguretats, quina violència patim, entre d'altres. Molt bé, Criatura emocional és un espectacle de l'autora del mític Monòlegs de la vagina, oi que sí? I bueno, ja ho vas dir tu, però explora què és ser una noia en el món actual. Però una cosa, tot i que heu cantat una cançó, no és un musical, no? Què seria exactament? Com ho definiríeu? És un musical, no? Però hi ha monòlegs, hi ha diàlegs, hi ha cançons, hi ha còries, hi ha una mica, no? Sí. Hay monòlegs, esquetxos que parlen de noies americanes, perquè l'espectacle és americà, però està adaptat i parla de noies d'aquí, també? O sigui, sí que es va estrenar a Estats Units, a la Broadway, però realment nosaltres volem donar veu a totes les noies, bueno, a quasi totes, perquè al final som 6, de diferents cultures arreu del món, i crec que també és superguai doncs, que els joves ho puguin veure, això. O sigui, música i esquetxos sobre els problemes a què s'enfronten les noies de diferents cultures i continents, problemes tant personals com polítics i molt sovint en relació amb el seu propi cos. Sí, també parlem molt del tema del cos perquè bàsicament tota la vida s'han de jutjar, prejutjat per la nostra imatge física, no? I sembla que això no passi ja, però en la nostra societat segueix passant, per tant volem reivindicar que les dones no només som un cos. A mi la veritat és que Criatura emocional em va flipar, o sigui, el vaig veure i em va agradar moltíssim. Hi ha un moment de l'espectacle, no?, que feu com un joc molt especial, no?, que és aquell de... que comença el de tu què prefereixes. Recordeu? Comença així. Què preferiu? Ser fortes i exitoses o guapíssimes i que tothom us adori? Què preferiu? Sortir amb algú que us pega o no sortir mai amb ningú? Vale, què preferiu? Perdre un braç o estar gordes? Què preferiu? Quedar-vos embarassada sense voler o que us abandoni? Pareu, matar-vos amb pastilles o tirar-vos des d'un pont? Viure a Gaza o a Ucraïna? Preferiríeu que desapareguin els salmons o els ossos polars? Pareu! Què preferiu? Que el vostre nòvio es tiri a la vostra germana o a la vostra millor amiga? Que us enterrin vives o morir congelades? Oh, no, la pitjor, Que us violi un amic o un desconegut? Pareu! Ai, és un joc. Monia, però és que és un joc de merda. O sigui, estic farta d'escollir entre dues coses horribles. Odio aquestes preguntes, en vull unes altres. Quines? No ho diguis! Si volen saber-ho, que vinguin a veure l'espectacle. Un joc que posa els pèls de punta i que acaba amb una cançó d'empoderament gravada el 1967 per la mítica Aretha Franklin. Doncs Criatura emocional, un espectacle empoderador per dones i noies adolescents que també és un toc d'atenció perquè els homes i els nois adolescents aprenguin a comprendre i a respectar millor els altres. Vosaltres vau estudiar a l'escola Aules, on l'anglès, i aquest és el primer espectacle que feu, oi? Sí. Doncs ja està bé, Déu-n'hi-do, no? Ens podem deixar, sí, molt contenta. Doncs Clara, Clàudia, Núria, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. I dues actrius que dentre d'uns anys seran molt famoses però que de moment són perfectament desconegudes, anem a un espectacle que porta com a títol Perfectes desconegut i està dirigit per un perfecte conegut, en David Selvas. Com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. Ui, has apagat el mòbil perquè d'això va el nostre espectacle? Sí. L'espectacle està basat en una pel·lícula italiana. Jo vaig veure la versió de l'Anis de la Iglesia, que per cert surt un actor, el Te Ponito, també surt a aquesta pel·lícula, no? Sí. No, vull dir, la vaig veure i vaig flipar bastant amb la pel·lícula. Vosaltres aporteu alguna cosa diferent o...? Bueno, la història va d'un sopar d'uns amics que es troben i decideixen fer una cosa com bastant pertorbadora i bastant divertida, depèn de com sigui cadascú, que és deixar els mòbils a sobre la taula i qualsevol missatge, qualsevol WhatsApp, qualsevol mail que entri, qualsevol trucada, es llegeix en veu alta o es posa amb el telèfon. És a dir, tot allò que normalment no fas, ho fas. I a partir d'aquí es desplega, com pots suposar, descobreixen les mentides que uns s'amaguen als altres, les infidelitats que uns s'amaguen als altres i les manipulacions que tothom fem i que el que fem és amagar-nos, no?, i ser una altra persona a darrere d'aquest aparell.
Tú hablabas de la película italiana, sabes que la película italiana es la que més remakes té de la història del cinema. Sí. Bueno, perquè crec que és una cosa que tothom voldria fer, però ningú s'atreveix a fer, i això que passa amb el teatre, cada cop i volta tu pots veure una història, sentir-te representat i seguir, patir, i riure i emocionar amb el que està passant allà, però tu quedar-te una mica més resguardat. Això ho podríem provar ara aquí amb tots i totes. Bueno, és una pena no tenim temps. No tenim temps. Seria un bon exercici. Què l'escriviria? Escolta, David, la Brutalge porta uns quants anys participant en espectacles en classe. Heu fet una temporada amb l'importància de ser franc, 2 temporades amb Romeo i Julieta, porteu 41 funcions. O sigui que ja esteu... Sí, un dels esperits i dels motors de la Brutal és això, és crear públic nou amb espectacles i amb llenguatges que arribin a la gent jove i que aconseguim que les platees cada vegada estiguin més plenes de jocs. Els vostres espectacles saben connectar, això volia dir, que saben connectar amb un públic convencional, però també amb un públic molt jove. Aquesta habilitat, vosaltres la treballeu o surt així de manera natural? No, jo crec que és importantíssim quan tries els continguts, no? És important, per exemple, en Perfectes Desconeguts, a part del repartiment que esteu veient aquí, el Farelo, la Diana Gómez, el Biel, que creiem que són actorassos que el públic pot tenir ganes i la gent jove veu a les sèries, veu a mil llocs i crec que pot ser bonic per veure'ls en escena. També això, crear temàtiques o buscar temàtiques que siguin una mica transversals i que puguin interessar a la gent més gran però a la gent més jove. No és ni molt menys infantil, no estaria parlant d'això, però sí que un públic de 13 anys. No, jo crec precisament que Perfectes Desconeguts pot funcionar molt bé en escolar, perquè jo crec que tracta de temes que no només els interessen, sinó que els afecten directament. Perquè jo crec que aquesta arma, que segurament tots a les aules és un dels vostres grans enemics, aquí darrere s'hi amaguen moltíssimes coses, bullying, masculinitats tòxiques, relacions tòxiques, amistats malenteses, i crec que una forma de ser tu crític amb com tu utilitzes això i el que tu vols és veure com algú utilitza malament precisament això, perquè tots en el fons volem ser bona gent i que ens estimin i estimar els altres, però ens ho posem molt difícil i ens ho posa una mica encara més complicat amb aquests aparells. Una altra de les coses emocionants de la gala d'avui és que aquest any, gràcies a espectacles que omplen teatres, com els teus, potser arribarem al 1.000.000 d'espectadors escolars. Això està molt bé. Sí, si et sembla, podem connectar amb el centre de control perquè ens diguin una miqueta com es presenta la temporada, d'acord? Connectem amb la Carla. Carla, hola. Em sents? Hola, Toni. Com estàs? Sembla que aquesta temporada arribem a l'1.000.000. Ara mateix anem per 955.000. Bé, el número va pujant, però té tota la pinta de que arribem. Mira, també doncs segueixen trucant. Doncs jo crec que... Bona tarda? Sí? Sí, està claríssim que arribarem al 1.000.000 d'espectadors perquè falta poquíssim. Molt bé, ja quasi ho tenim, David, no has de patir per res, ja ho fet, això. Molt bé, doncs... No sé, ens hem deixat alguna cosa? Vols afegir més informació? No, que el milió i els 2 milions i els 3 milions ja es Si no obrim més teatres, o si no hi caben en un teatre, hi obrim més teatres. No, una cosa. David, el càsting el tens tancat del tot? Sí. No, perquè jo... Llàstima. Tenia una proposta d'un amic meu que va fer la Cena de los Idiotas a Madrid amb mi, i és molt bo actor, és molt maco, i t'ha enviat un missatge. Mira. Hola David, que aquí el Pepón, que me entero que vas a montar Perfectos Desconocidos en Barcelona. Yo no sé si tendrás el casting ya hecho, pero que sapigues que yo parlo català de puta mare. Así que nada, ja parlarem. Adéu. Trucarem al Biel, potser que parlin entre ells, no? Perquè em sembla que el paper del Pepón el fa. Li pensarem una altra cosa. Ok. David, hem d'acomiadar perquè subtilment ens estan avisant que anem un pèl enredats. Així que gràcies per la teva visita i moltíssima merda. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.
potser em sona aquesta música. Per què us sona? Sona perquè són els amics de Xiula, que aquest any tornen amb l'escola que volem i ens ho expliquen amb aquest vídeo. Jo t'estimo tant. En aquest espectacle, que és música en directe tota l'estona, tocarem molts estils musicals diferents i hi haurà temàtiques que afecten a l'escola, com per exemple... Jo t'estimo tant. Estil Xiula és un espectacle interactiu que us farà participar tota l'estona, pujarem, baixarem de l'escenari, tota la pedagogia que quedarà allà a l'aire i que la podreu respirar des de la diversió i l'humor. Sé molt bé què vull fer, en plan que no ho esperis. Espectacle on alumnes i mestres viuran una experiència on reflexionar tant en el concert com després a l'aula, a partir del dossier pedagògic que us entregarem, sobre les grans temàtiques que estàvem dient ara. No només això, sinó que és un espectacle on hi haurà emocions, on tindreu una vivència única de participació i crítica social, perquè després sortim cap al món amb una escola compromesa i de qualitat. Us esperem. L'escola que volem! I de l'escola que volem, farem un espectacle molt més inquietant. Estem parlant de Els Bons, una obra d'en Ramon Madaula dirigida pel Paco Mer i protagonitzada per dues megaestrelles del teatre català, el mateix Ramon Madaula i en Jordi Buixaderes, que avui tenim la sort que ens acompanyi aquí als estudis. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Una cosa, els bons o els dolents? Perquè amb aquesta música es fa una miqueta de por. A veure, es fa servir el teatre com si fos una màquina de la veritat, la caixa escènica, no? Que presumptament descobreix totes les coses que tenim amagades i que podem treure en un moment donat. I aquí es posa una mica en discussió si realment són bons o són dolents i fins a quin punt ho són. Perdoneu, anem a posar la música que feu servir pel cel, que és més amable? Potser? Una mica millor, no? Àngels, bueno, celestial. Molt millor, molt millor, molt millor. Bé, Els Bons obrirà la temporada vinent del Poliorama, però la vau estrenar al gener al Teatre de Santa Coloma de Gramenet, jo hi era, dono fe, i vaig flipar. Us la recomano absolutament. Tot i això, esteu fent bolos i cada cap de setmana amb totes les entrades exhaurides. Està sent un èxit abans, o sigui, vindrà rodada ja el Poliorama. Ha anat molt bé, i han fet més de 30 bolos. Realment, a més, la cosa ha evolucionat. I aquí, al Poliorama, doncs, després de tot el que hem vist i tot el que hem intentat experimentar, doncs segurament posarem en peu coses noves, no? Per exemple, un final nou, més arrodonit, que ens agrada més, i experimentarem. O sigui que l'hauré de tornar a veure una altra vegada. Jo t'ho aconsello, segur. Què és exactament Els Bons? Perquè hi ha de tot. És una obra de teatre dintre del teatre, però també és un thriller i també és una comèdia. És una comèdia, sí, sobretot és una comèdia. És la història de dos amics que han compartit un passat a la joventut amb una gran afició al teatre amateur i després han convertit també una trama política una mica fosca, una mica de corrupció. Un d'ells, el que s'ha quedat al poble, que ha acabat sent l'ànima mater del grup de teatre amateur del poble, a més, ha acabat sent cap d'esquila del problema de corrupció i està a punt d'entrar a la presó. Està esperant que el vinguin a buscar perquè està tot decidit. I aprofitant aquests últims dies que li queden, crida el seu amic i vol parlar amb ell. El seu amic arriba allà una mica espantat perquè no sap exactament de què es tracta i en principi li proposa un joc que és fer de Satanàs, substituir-lo amb ell que fa de Satanàs en els pastorets d'aquest any. A partir d'aquí, com sempre es diu, quan es fa teatre, en el teatre surten coses que estan amagades dintre d'un mateix i es posen sobre l'escenari i partint d'aquest joc, que es pot dir que és veritat o que no, depèn dels casos, doncs coneixem una mica aquests personatges i veiem què és el que espera, el que se'n va a la presó, del que arriba a veure. A més, o sigui, el que els passa als personatges una miqueta, perquè el Ramon i tu us coneixeu també de tota la vida, igual que els personatges, no, de l'obra. Doncs sí, curiosament van començar també de molt joves fent coses, després de seguida cadascú va fer la seva, però als 20 anys estaven fent, als 20-21, estaven fent teatre junts, a Sabadell. Buscant informació, em vaig quedar glaçada de la quantitat de produccions de pastorets que es fan a Catalunya. Dotzenes, sí, dotzenes. Què es passen amb els pastorets? No ho sé, però és un fenomen totalment en alça. Ens va venir a veure la gent de la Coordinadora de Pastorets de Catalunya. Realment hi ha moltíssimes produccions
Nosaltres parlem de la versió de Folk i Torres, n'hi ha d'altres del Pitarra, n'hi ha d'altres, cadascú fa la seva. Només del Folk i Torres n'hi havia més de 50 tot Catalunya, amb moltes funcions. A més, evidentment, quan hi surt molta gent, també molta gent participa a les representacions i estan sempre plens i tenen un gran èxit. Són funcions llargues, perquè els Pastorets del Folk i Torres és tot un show, amb cançons, dintre de les possibilitats de cadascú, amb superproducció, d'efectes, i per tant és un gran espectacle. Jordi, a tu estem acostumats normalment a veure't amb personatges més aviat inquietants, però en aquest cas, en els bons, tu ets pràcticament no, segur, el còmic de la parella. A veure, a mi quan em van donar l'obra i em van dir llegeix-te-la, el dia que vaig anar a la primera reunió vaig anar convençut que feia l'altre, això t'ho confio. Veus? Convençut, i em van dir, no, fas aquest. Ah, sí? El Paco va dir, no, s'ha de sortir de la zona de confort, que és quan surten coses interessants. Molt bé. I durant un quant temps vam estar dubtant realment, vacilant, quin fas tu i quin faig jo. Va arribar un moment en què vam dir, quan siguem al Poliorama, ens ho estudiarem tot i un dia farem una versió i l'altre dia farem l'altra. Jo em sembla que desisteixo d'això perquè el paper del Ramon, ja el veureu, és dificilíssim per coses que ja es veuen veient la funció. I no em veig, jo no sé si em veig amb cor de fer-ho com a mínim aquesta temporada, però la cosa està sobre la taula. Molt bé. Arribeu a fer una miqueta de text original, de Folk i Torres? Sí, molts fragments. Molts fragments que fas directament de Folk i Torres, que a més fa molta il·lusió perquè en els llocs on hem fet bolos, que sobretot a la part de Vallès, Maresme, una mica baixes, es fa aquesta versió, es fa la versió de Pastorets. Immediatament identifica, perquè venien evidentment per curiositat els que cada lloc feien els Pastorets, immediatament identificaven, veniu, fúries de l'infern, ja s'hi enganxaven, no? Perquè identificaven les rèpliques que són realment, doncs, estan fixades i són com una cosa que es diu al poble, o almenys jo m'hi he trobat, es diu com una frase feta, no? Clavada en quedi, no? Coses d'aquestes. Doncs podríem aprofitar. Ara que et sentia que has llançat una miqueta, has ficat una mica amb el personatge, no ens podies fer una miqueta, sisplau? Mira, és que a més ja tenim la música. Sí, aquí mateix, escolta, estem en directe, en streaming, no hi ha cap problema. Mira, posem també, si vols, posem la llum també. Molt bé. Bé, doncs és un fragment del Satanàs que arenga les seves tropes i representa que ho fa un actor que il·lustra tot el que diu en gestos, que és una cosa que diuen que no s'ha de fer mai. Jordi Buixedes, els bons. Vostres armes poderoses triomfaran, estic segur. Puig fins ara mai ningú pogué posar-vos a les coses. I si és cert, com van dient pel món durant aquests dies, que aquest esperat Messies té un poder omnipotent, no he de fer més que entaular la batalla de seguida, que amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. No, mira, és que estic pensant que com que la subtrama dels bons són els pastorets, i els pastorets es celebren a Nadal, i a Nadal normalment es regalen paneres, és que tenim una panera, hem de sortejar una panera que ens ha regalat en Manlleu Orígens, per sortejar entre el públic, i aleshores si ens fessin un cop de mà, la veritat és que ens aniria molt bé. Mira, aquí pots agafar una papereta de la fila, i aquí una altra del seient, i a qui li toqui s'emportarà una panera de Manlleu Orígens. Què us sembla? Moltes gràcies. Molt bé. I el ganador, el guanyador, la guanyadora és de la fila 2, seient 10. Fila 2, seient 10. A Manlleu Origen, ja ho sabeu, és un supermercat que promou un estil de vida més saludable i sostenible, amb un ferm compromís amb el medi ambient per garantir sabor i qualitat des de l'origen. No hi ha ningú ara. Enhorabona als guanyadors. Enhorabona al guanyador, guanyadora, a veure on està. No n'hi ha? Doncs no passa res, ho tenim tot pensat. En aquests casos el que fem, la butaca que estigui al costat, més a prop del passadís, és la guanyadora o guanyador. És a dir, vostè? Pues, aquí, aquesta senyora, la bolos, no me quedo jo, Enhorabona, enhorabona.
alguna vegada, així, esporàdicament. T'agrada fer? No massa, no massa. No, perquè per la docència s'ha de tenir una qualitat molt clara que és la netedat, la claredat i l'ordre. I el meu cervell no és així. El meu cervell els dic coses contradictòries, els dic una cosa però la relativitzo i no vaig aconseguir fer-ho d'una manera ordenada, neta, i començar per caminar per després començar. Doncs és una llàstima, perquè teníem aquí el Joan Vall d'Eòlia i volíem, per fer negoci, per si volies de cop i volta parlar amb ell per donar algunes classes. Escolta, mai és tard. Jo no els hi aconsello amb ells, però si volen. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. De Pink Floyd és de la pel·lícula The Wall, El Mur, i gairebé tothom la té associada a tot allò que no ha de ser una escola. Afortunadament, les coses han canviat. Si us dic que hi ha un col·lectiu que fa anys que lluita per transformar l'escola i l'educació en el que tots voldríem, ja sabeu que estem parlant de l'associació de Mestre Rosa Sensat. Avui ens visita Mar Hurtado per posar-nos al dia de les seves activitats. Hola Mar, què tal? Benvinguda. Gràcies. Com estàs? Molt bé, molt bé. Contents de tenir-te aquí. Mira, més enllà de la mostra, de la funció, de l'actuació que es fa a final de curs, quin creus que és el paper que tenen realment les arts escèniques com a eina dintre del món de l'educació, que em sembla que és un tema superimportant. Superimportant i a més que no es té massa en compte. Per tant, m'encanta que em convideu perquè jo ho reivindico i ho reivindiquem des de l'associació. Es treballa absolutament tots els continguts que vulguis i necessitis i sobretot una cosa que ara està com molt en boca de tothom, que és això de la cultura de l'esforç i la memòria. Home, quin esforç, no?, superar aquests reptes de sortir a l'escenari i aquesta història, no?, de memoritzar els papers. Doncs quina millor manera i quin vincle amb els companys i amb el fet de fer una obra conjuntament aconsegueixes si treballes les arts escèniques. Totalment d'acord. Oi que sí? Ara mateix, és que m'han entrat ganes de saber més coses. Què esteu fent? En què esteu treballant? Què prepareu? Des de l'Associació de Mestres estem preparant la 60a, fa 60 anys ja, d'història, i estem preparant la 60a escola d'estiu amb una força i unes ganes i treballem per fer unes bones formacions, unes formacions on les arts escèniques també hi són presents, la dansa, la música, i sobretot també hi ha un tema general que transita per allà que toca molt aquesta cosa que a vegades incomoda, que és la política, perquè l'educació també és política, Una mica. Doncs ens encantaria poder estar aquí tota la tarda parlant, però ja saps com és la ràdio, que el temps és molt preuat, així que t'agraïm moltíssim el teu testimoni, que hagis vingut aquí a compartir-ho amb nosaltres, i res, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Això és un toc d'atenció per seguir amb la programació de la propera temporada. És el torn d'en Joan Vall, del Centre Superior d'Art Dramàtic Eòlia. Eòlia aquest any no presenta cap espectacle. És veritat que altres anys sí que ha participat amb els contes del Pere Calders o la plaça del Diamant, però sí que ens proposa un curs de 2 hores d'immersió express en el món del teatre. Escolta, com es pot fer un curs express en 2 hores que introdueixi tot, la introducció i tot del món del teatre? És un curs molt simple, la idea és que sigui un taller una mica per despertar una mica l'interès d'aquest gènere. Hi ha una primera part d'escalfament una miqueta de la veu i el cos perquè ens puguem desbloquejar una miqueta. Llavors hi ha una mica d'alguns petits exercicis per parelles i s'acaba amb una mica de situacions quotidianes que poden viure els estudiants i són unes petites improvisacions normals. I feu exercicis de teatre clàssic o de vers? No és la idea. No és la idea de fer un curs per gent que es vulgui dedicar al teatre, és fer un taller per a gent que vulgui tenir unes eines perquè puguem treballar situacions quotidianes, que puguem entendre una miqueta, que ens donin una miqueta més d'eines de confiança, de tenir un millor discurs, de poder gestionar una miqueta més les emocions, i no es tracta de la idea de poder agafar textos clàssics ni molt més. Escolta, Joan, i és només per estudiants o també potser ho podríem fer els professors, les professores? Sí, de fet, és una novetat que vam
incorporar fa un parell d'anys i és un taller que també podem oferir als mateixos docents, exactament reproduir la mateixa estructura de taller, o fins i tot fer una dinàmica de donar eines als docents perquè ho puguin incorporar a les seves classes, si tenen muntatges de final de curs i han de fer aquestes dinàmiques amb estudiants, doncs que tinguin aquestes eines per tal de poder incorporar-les en el seu dia a dia. Què consideréssim una mena de teatre terapèutic? A veure, el teatre com a tal, només pel fet de ser teatre ja ens fa millors persones. O sigui, no es tractaria, no hauríem de fer teatre, associar-ho a que ens hi vulguem dedicar. Fer una classe d'interpretació, fer una classe on tu et poses en escena i de cop pots cridar com un boig i ningú en el teu entorn et jutjarà, o et pots desmuntar, o et pots riure com un boig. El teatre, en el fons, és una mena de teràpia i sobretot, el fet de poder transitar en una aula en un espai segur, de conèixer la teva veu, treballar amb la teva veu, treballar amb el teu cos, al cap i a la fi ens fa ser millors comunicadors, ens fa posar-nos a vegades a la pell dels altres companys que estan treballant i entendre millor i gestionar millor les emocions. I només per això ja ens fa ser millors persones. Aleshores, per aquí, quines situacions creieu que estan més recomanats? En el cas d'instituts o això, seria molt interessant poder incorporar. Dintre aquest taller intentem proposar situacions o improvisacions on a vegades ens puguem trobar situacions a l'aula. Gent que pot tenir un episodi d'angoixa, gent que pot tenir un episodi de bullying i al cap i a la fi es debatre una mica i que tots els estudiants que participen en aquests tallers puguin viure o entendre què pot passar en aquestes situacions. S'estan avisant, sí, no, però escolta, ja que estàs aquí, ja que tenim aquí aquestes paperetes, què et sembla si sortegem també un curs d'exprés d'interpretació? Sí? Vinga, va. Voleu? Sí? Doncs vinga. Tu mateix, agafa una papereta de la fila i nota a la placa. La moneda, no? La moneda? No cal. No cal, perquè no. Vale, no cal. Fem aquí baix, d'acord? Doncs, atenció, és la... Fila 9, seient 3! I recordeu que Ònia és el primer centre privat de l'Infantil Estudis Superiors d'Art Dramàtic de Barcelona. Doncs moltíssimes gràcies, tenim guanyadora. Enhorabona. L'any que ve pots presentar-t'ho a gala. Bueno, però sempre es pot aprendre alguna cosa més, Una altra. Vinga, Joan, una altra. Doncs, a veure... Fila 7, seient 2. Ara sí. Gràcies per aquest punt d'iniciació que, sens dubte, ens faci millor persones. Gràcies, Joan. I del Joan Vall d'Eòlia anem a un altre professor d'Eòlia, aquest pràcticament amb categoria, bueno, pràcticament no, categoria gairebé d'emèrit. Estem parlant de Joan Lluís Bozzo. Hola. I que ens ve a presentar Pots ser tu, puc ser jo, un espectacle centrat en la part terapèutica del teatre que protagonitza la seva filla, la Maria Pérez, o la Maria Pérez. Què és exactament Pots ser tu, puc ser jo? Abans a Mico Tancat el definies com una proposta teatral, com teatre documental. Sí, efectivament no és un espectacle espectacular, diríem, no és un espectacle d'entreteniment, no és una comèdia, és teatre documental. És el que hem documentat a la nostra família, amb la Maria i amb la seva mare, amb la seva àvia, i hem extret unes escenes de la nostra experiència quan es va donar el cas de que la Maria va patir
un trastorn de la conducta alimentària que es va complicar força i això va fer que patíssim ella en primer lloc, però tota la família i tot al voltant una crisi molt forta. Aleshores, un dia la Maria vam dir quan surtis de tot aquest malpàs, d'això en farem un espectacle. I això és el que us vam presentar, aquest espectacle que el definim com a teatre terapèutic. És una hora de documental teatral i una hora de col·loqui amb terapeutes i amb les mateixes actrius que ho fan. Molt bé, i tot i ser teatre documental, les actrius són actrius de veritat, però que realment han viscut en primera persona tots els temes que es tracten. Sí, exacte. Tenim doble repartiment, no? Ens repartim, són 4 noies i 4 noies, i en el moment on ens repartim estic jo, que soc una de les principals, que m'ha patit, la meva mare, la meva àvia, que interpreta el paper de la mare de la meva companya d'habitació, perquè la història es centra en 2 històries, no? Un trastorn alimentari que ve donat per un bullying i un altre per un cas d'abús sexual per part d'un familiar. Llavors la meva àvia fa el paper de la mare de la meva companya de classe i llavors les altres noies és gent que també és propera a nosaltres, són coneguts, una també feia teatre amb mi, o sigui, és tot molt proper. Quan veu tenir l'idea de fer aquesta obra, teníeu en ment un públic convencional de teatre o un públic escolar? No, teníem en ment un públic terapèutic, o sigui, és un teatre que l'ha de veure gent que està en perill de patir bullying, de patir abusos físics, de patir abusos sexuals. Es tracta amb molta veritat, tant és que pràcticament no hi ha guió, el que fan les actrius són les escenes que elles mateixes han viscut, per tant no han memoritzat res, ho interpreten, ho fan, i li donem molta importància al col·loqui posterior. Això quan ho fem, tant ho fem per públic, és per públic interessat. No és per públic de dir aquest divendres què fem? Doncs podríem anar al teatre i aprendre una cosa. No és molt bé això. I una cosa, m'imagino que una obra d'aquestes característiques requereix un assessorament especialitzat? En el nostre cas teníem por al principi que potser seria massa fort del contingut o molt explícit i el que vam fer, el Joan Lluís i la meva mare es van posar en contacte amb especialistes del centre on estava jo ingressada i van vindre a veure un assaig i clar, vam veure que ploraven i van dir, ostres, ens estem passant molt i no ploraven perquè van connectar moltíssim i els hi va semblar una gran idea i a més també tenim el seu assessorament en el moment del col·loqui que sempre ve algun terapeuta, a vegades ve la meva pròpia terapeuta o gent d'ITA, que és el centre on vaig estar jo i sense ells realment no haguéssim pogut tirar endavant tampoc. No ens haguéssim gosat perquè hi havia dies que dèiem no ens estarem passant amb això que estem explicant i vam necessitar que ens ho assessorissin terapèuticament. Doncs Joan, Maria, ens hem deixat alguna cosa? No, sempre que fem la funció molta gent ens diu això ho heu de fer per les escoles i nosaltres diem, i aleshores doncs aquí estem. Si voleu, doncs ho farem. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Doncs què, seguim? Doncs sí, ara anem a un espectacle completament diferent perquè així és la vida, plena de contrastos. Ja ho deia Shakespeare, de vegades la vida és com una tempesta, però després de l'huracà sempre arriba la calma. Perdona? Això ho va dir Shakespeare? Sí, però ho va dir en Philip Shakespeare, que és el germà petit d'en William, que no és tan conegut, no, sí, però també va dir coses molt interessants. Doncs això, passem d'un espectacle tempestuós a un de més calmat. Bé, la veritat és que l'espectacle que presentarem ara, de calma, la veritat és que poca. Es tracta de Victory, un espectacle dels Brothers Bros, una companyia internacional de hip-hop
dansa i cultura urbana nascuda a Barcelona el 2006. Hipsterly explica la història de hip-hop tant de la dansa com de la música des del seu naixement al 1960 fins a l'actualitat. Sortireu sabent un fotimer d'estils de dansa i de música que jo desconeixia absolutament. El popping, el looking, el beatboying, el beatbox, l'escratch... Jo vaig flipar. No m'estranya perquè el públic té una participació molt activa durant el show. Sí, tenen un missatge tan positiu i t'encomanen tantes ganes de ballar que jo és recordar l'espectacle i és que em venen ganes de pujar aquí a dalt. Ai, sisplau. No puc ballar una mica? No, millor que no. Bé, doncs un altre dia. Montse, doncs què et sembla si tornem a contactar una altra vegada amb el centre de control per veure com segueix el número d'escolars? Anem. Sí? A veure... Carla, com va, Carla? Doncs sí, Toni, arribem a l'1.000.000, ja anem per 981.000. Això té tota la pista. Voleu fer el favor de callar, sisplau, que estem en stream. Home, ja, sisplau. Bé, sembla que de l'emoció estan allà com... estan opinions, sí. Està tot bé. I els passos de la dansa dels Brothers Bros ens faciliten la connexió amb el següent espectacle. Perquè els passos poden ser curts, llargs, encadenats, arrossegats, saltats... Si parlem de viatjar, un pas es podria considerar com l'unitat mínima de viatjar. I tot viatge comença amb un pas. Hi ha primers passos que han canviat la història de la humanitat. Aquell pas va ser tot una odissea a l'espai. I parlant d'una odissea a l'espai, precisament el 2001 es va fundar la companyia d'espectacles La Roda Produccions, que aquest any presenten Armstrong, un musical molt especial. Un repàs històric als fets més rellevants del primer viatge a la Lluna. Que què és Armstrong? Us ensenyem un boxinet de l'espectacle. Crec que aquí. Pot ser? Sí. Estarem en directe. Cinquena prova de l'enlairament de l'avió. Tothom al seu lloc. Som-hi! Noves cometes nebuloses, forats negres, som exploradors, som descobridors i en tot un univers que ens enamora i canviarà el nostre món per sempre. Junts a la nau espacial, navegant més enllà del cel, ens toca viure a l'espai i el nostre somni farem realitat. Yeah, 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 na, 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 na. Na, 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 na. A la lluna que està esperant. Yeah, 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 na, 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 na. Na, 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 na. Que la lluna que està esperant. Yeah, yeah, yeah. Junts a la nau espacial, navegant més enllà del cel, ens toca viure a l'espai i el nostre somni farem realitat. Que la lluna ens està esperant, la lluna, que la lluna, que la lluna ens està esperant. I per explicar-nos el què, el com i el quan d'Armstrong tenim amb nosaltres el productor de l'espectacle Jordi González. Hola. Bona tarda. Què tal, Jordi, com estàs? Molt bé. Benvingut. Armstrong ens parla de Neil Armstrong, però a través dels ulls de la seva neta, no? Correcte. És una història de creació pròpia, inventada 100%, però basada en fets reals. Perdó, amb noms i personatges històrics reals.
És un homenatge als avis, bàsicament, Armstrong. Sí, no, jo l'he vist i vaig flipar. I una cosa precisament que em va agradar molt és això, és el tractament de la figura dels avis, no? Sí, és una figura que a vegades utilitzem molt i tothom estimem molt, però és una figura que a vegades està com poc valorada, crec. I ens venia molt de gust retre això, un homenatge als avis, que des d'aquí un petó molt fort a tots els avis i àvies del món. En tots els espectacles es nota la preocupació per educar el públic infantil sobre la base d'uns valors cívics, culturals i socials. Sí, intentem fer tot això sense voler alliçonar, diguéssim. Ens agrada plantejar el que creiem interessant i que el propi infant o jove faci la seva reflexió a posteriori. A vosaltres, als vostres espectacles, sempre us agrada que hi hagi com més d'una trama principal, però hi ha més trames. A part de la trama de l'Avi Armstrong, què més podem veure? Mira, hi ha una trama que ho explicaré aquí, però molt breument. Hi ha, per exemple, una història d'amor de dos nois que s'estimen, però és una història que enlloc surt mencionada a la sinopsi, al dossier pedagògic, i és perquè justament volem no donar-li importància i per això va ser això, per exemple. I és una part de la història, una trama que a mi m'ha agradat molt, per exemple. Molt bé, Jordi. Escolta, no sé, anem una mica malament de temps, però ja ens hem deixat alguna pregunta. Voleu afegir alguna cosa més? Sí, a quina franja escolar va especialment... Vale, és molt obert, perquè realment hi ha moltes capes i arriba a totes les edats. Recomanem sobretot el cicle mitjà i superior, i ESO, inclús si veu de cicle inicial, endavant. Doncs Jordi, ara sí. Em sap molt de greu, el temps ja ho saps com funciona la ràdio, però jo crec que es poden fer 5 cèntims una idea de què va l'espectacle. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I d'un conqueridor passem a un altre. Deixem el Neil Armstrong i rebem de la mà de Cascai Teatre l'espectacle Unta el Cèsar. Marcel Tomàs, Toni Escribano, benvinguts. Com esteu? Bé, estem molt bé. Hem de fer un sketch i les ganes que hem de fer avui. Unta el Cèsar segueix la vostra saga d'espectacles històrics, un tal Quixot, un tal Shakespeare... Quin Shakespeare? El Williams o el Bo? No existeix aquest! Sí que existeix. Com deia, segueix la saga d'espectacles històrics on expliqueu el que s'ha d'explicar, molt d'explicar, però a través del fil conductor de l'humor. És així? Sí, correcte. L'humor el fem servir com a eina per explicar i això per explicar. És clar. Vale. Jo, la veritat és que he vist molts espectacles vostres i sempre he flipat moltíssim. I haig de dir que el que més m'agrada és com connecteu amb el públic. T'agrada? És que ens agrada molt connectar amb el públic perquè és una manera molt directa, molt fresca, no? No trobes? És fresc. Tu de què vas vestit? Jo? De què vas vestit? De romano. De romano no, de romano. ¿De romano o de romano? Romano. No, de romano, de romano, no de romano. Pues sí, que sí, la veritat és que sí. Que connecteu. Connectem, de minut zero connectem amb el públic. Vosaltres sou una mica renacentistes, no? Perquè combineu moltes disciplines artístiques. Totalment renacentistes fins al fons totalment. 100%. Doncs escolteu, se m'acut una cosa, per què no ens ajudeu? Hem de fer un sorteig. Sí, una caixa de verdures i de fruites que ens ha regalat Mercabarna per regalar als espectadors. Mira, fem una cosa. Sí, perquè nosaltres sabem que vosaltres sou els més indicats per fer aquest sorteig, no? Perquè esteu acostumats, no?, a que us llencin sempre tot tipus de verdures, no? Verdures no. Verdures què és això? Verdures de què? No us llencen... No ens han tirat mai de la vida verdures. Les verdures de les mengem. Què dius ara? Podem fer el sorteig? Sí, sisplau, doncs mira, agafeu un paperet per veure la fila i l'altre per veure la butaca, remeneu bé, molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies. Doncs anem a veure. Doncs el guanyador, la guanyadora és...
Fila 9, seient 10. Fila 9, seient 10. Mercadona, ja ho sabeu, és un dels principals mercats majoristes d'Europa, és una autèntica ciutat alimentària formada per gairebé 600 empreses que funciona les 24 hores del dia. Doncs enhorabona a la guanyadora o al guanyador. I Marcel, Toni, també moltíssimes gràcies per tot, per la visita, pel sorteig. Una cosa, abans d'avançar, és que tinc una pregunta, perdoneu, és que fa estona que em dóna voltes pel cap. Per què aneu vestits així? Perquè hem vingut a fer un sketch, Toni, hem vingut a fer un sketch, hem vingut de Girona a fer un sketch. Hem vingut a les 8 del matí, m'he agafat a la Renfe, al tren de la Renfe, per venir a fotre un sketch. I arribeu ara? Sí, esclar que hem arribat, fa 10 minuts, coi, per això venim vestits d'aquests. De romà, ja d'anar vestit de romà per agafar la Renfe. Escolteu, és que no havíem quedat, Com que no? Ho hem estat parlant per telèfon, Toni, concentra, Toni, concentra, Toni. És que mira, és que precisament aquesta música... No. Aquesta música ens indica que heu de marxar, però escolta, si havíem quedat, doncs havíem quedat. Hem de fer un sketch. Vale, però que sigui ràpid. Vinga, va, anem molt malament de temps. Vinga, va. Punta al Cèsar. Gràcies. Romans compatriotes, benvinguts a Barcelona. Escolta, una mica de música no aniria bé. Voleu una mica de música? Home, sí, una mica de música, amb emboixaderes, diu fotut fum, li heu tirat tot, heu fet de tot, hòstia, venim els de Girona i no hi ha res aquí, vinga aquí, una mica de música. Música, rock, sí. Gràcies. Romans compatriotes, benvinguts al Polioramum. Para un moment, una mica de llum no pot ser? Toni, una mica de llum, va, una mica de llum. Justo, sisplau, una mica de... Dios, vinga, va, tornem-hi, ara, uita això. Punta al Cèsar. Germans, compatriotes, ciutadans de Roma, Toni, què vols ara? Podríem fer-ho allà amb un raconet. Sí, però ràpid, sisplau. Sí, més cap allà. Feu cap allà, sí, però una mica... Vinga, ciutadans compatriotes de Roma, benvinguts al Poliòrium. Estem aquí tots... Escolta, que no se me veu, és que podries donar la llum, sisplau. Toni, concentra't allà, aquest racó d'allà, sisplau. Podeu posar una miqueta de llum? Gràcies. Vinga, quatre trompetes. Punta al Cèsar. Germans compatriotes, benvinguts al dia que Juli Cèsar va estar al Poliorama, el dia... Ave César! Ave César, sí, has de dir Ave César. Ave César, sí, Ave César. Ave César ho has de dir. Però ho has de dir un gal, és Galo. Obèlix, és Galo. Va, tornem-hi, posa trompetetes, a veure si acabem ja l'esquetx aquest. Ara... Ave César, carai! Què dius, carai? En gallego. No, en gallego, no, en galo. Galo no és francès, galo francès, de Francia, Dios, galo. Va, tornem-hi, a veure si acabem ja d'una vegada. És pitjor que la Renfe, això. Ave César! Ave César! Ave, home, els meus amics, els estimats gals que us ha portat. Suposo que heu vingut a rendir-vos. Rendir-nos mai! Vosaltres imperialistes romans cabrons ens heu fet tot el que teníem a nosaltres, les nostres pagues, les nostres pagues! Sí, d'acord, molt bé, sí, d'acord. Sous unes raravis, l'únic que volem és portar-vos a la grandesa de Roma, aquestes terres hostils. Savoir fer, menjar bé, aquestes coses. Déu meu, no olores això? Què fa olor? Quan surts a la Rambla, què fa olor, Arre, no, ets que caliquà, perquè us hem fotat el clavegaram, és cosa dels romans, el clavegaram. Ai, papà del clavegaram, que han fet per vosaltres els imperialistes romans. Moltes coses, els aqüeductes, Els aqüeductes, aquesta obra d'enginyeria romana per salvar tots els desnivells, portem l'aigua potable de les grans muntanyes, de les grans... Vale, parla del clavegaram. Parla del clavegaram i els aqüeductes, que han fet per vosaltres els imperialistes romans. Les carreteres, més de 400 milles romanes, per tots els 400.000 quilòmetres, tots els camins porten a Roma. Vale, parla del clavegaram i els aqüeductes. Perdoneu, és que... Tens una trucada. Sí, Diu que és un expert del món romà. Sí. Sí. Hola.
Hola, mira, que ets en Marcela? Sí, sóc jo, jo mateix. Mira, sóc en Josep Molina, que sóc historiador. Sí, és que he estat escoltant aquesta afirmació que heu fet de les ovelles, i és que no és així. No és veritat, no és exactament com ho dieu, Home, això ho hem tret de l'Instagram, Josep. Digueu Instagram, home, no digueu bestieses. Això hem de ser una miqueta més rigorosos, més professionals. Però no fer Roma en 3 dies, ho hem tret d'allà. No es pot donar informació. Podeu parlar fora, que hem de continuar. Gràcies. Una cosa. Digue'm, Ara mateix sí que jo he flipat. Veus? El que passa a mi cada dia. Bé, i del desè espectacle d'aquesta temporada, el desè espectacle d'aquesta temporada ve del sud i és un 10. En Fuenteovejuna i el Tenorio comparteix el top 3 dels espectacles més representats en llengua castellana. La venganza de Domendo és una nova producció de tricicle adaptada i dirigida per Paco Mir. Paco Mir. Nova, no sé, perquè la va estrenar el 2010, jo me'n recordo perquè jo estava en aquell muntatge. Toni, te'n recordes? Sí, jo també hi era, i la veritat és que és molt divertida perquè ha de tenir molt de ritme, no? Els espectacles que fa el Paco sempre han de tenir molt de ritme. Sí, i veus, molt Sí, i has de fer... Sí, d'acord. Paco, hola Paco. Molt bé, ara molt bé. Com vas arribar a la venganza de Domendo? Doncs de casualitat, perquè per mi era una obra rància, completament, d'aquestes que ningú vol veure, que és un humor ranci, però un dia estava avorrit en un estiu i no tenia llibres i vaig anar a Burgos, precisament, que és on passa la venganza, i la vaig trobar i dic, ostres, li vaig donar una oportunitat. I des que la vaig llegir dic, això s'ha de fer. I com és l'adaptació? L'adaptació està molt retallada perquè l'original dura 3 hores, està posada en un idioma, bueno, no està posada, hi ha paraules molt difícils que s'han canviat perquè la gent la pugui veure sense un diccionari i els acudits molt antics doncs estan al dia. Jo, la veritat és que és una obra que... Paco, sí. És el Toni. La veritat és que no estic d'acord que sigui rància, perquè jo la veritat és que trobo que és molt rica en la mètrica, per exemple, és una exhibició de mètrica, fa moltes referències al segle d'or. La cara als profes és una lliçó magistral sobre mètrica, perquè el Pedro Meoseca, a més de fer coses originals, de copiar i plagiar les llegendes a Lope de Vega, Calderón, vull dir que si has llegit els clàssics llegint La venganza de Domendo, veus ràpidament de què se'n fot. I a més és tan difícil perquè vaig haver de demanar ajuda al Salvador Oliva, que és traductor de tots els Shakespeares del William. Sí. Això perquè no coneix el Filip. O sigui que està tot molt estudiat. Aquesta versió, a diferència de la que vam fer nosaltres, té missatge, no? Sí, perquè, clar, si tu fas teatre per riure, això sí que li ha passat sempre, doncs no guanyes premis, no tenen una consideració, que és una mica el que li passa a Meoseca, que és el rei de l'estracanada, i llavors ho hem canviat i aprofitant els entreactes he col·locat missatges, perquè la gent se'n pugui anar a casa pensant. Com si fos el llibre, però... Què m'hauran volgut dir? Què m'hauran volgut dir? Doncs mira, precisament preparant aquesta entrevista hem trobat un àudio que confirma el valor inqüestionable del teatre de Muñoz Seca. És un àudio que és de la veu del mateix Valle Inclán. Quítenle al teatro de Muñoz Seca el humor, desnúdenle de caricatura, arrebátenle su ingenio satírico y facilidad para la parodia, y seguirán ante un monumental autor de teatro. M'ho diu el Valle Inclán. És que és molt bo, Muñoz Seca, el que passa que té aquesta fama. Tu ets un dels directors que més escolars has aportat aquesta xifra del 1.000.000 d'espectadors. Què anem a veure? Jo vull veure ja si l'hem arribat ja o què? Anem al centre de control, a veure què ens diu la Carla. Carla, què tal? Estem posant, no? Hola, Toni.
Ha caigut un grup molt gran. Em sap molt greu, però crec que no arribem a 1 milió. No aquesta temporada. Bé, doncs jo espero que els professors i les professores d'aquí s'animin, perquè només que tingui la meitat d'èxit que va tenir el Perro de l'Hortolano... Un 2 por 1, no? Lo que sigui. No, la veritat és que, o sigui, si segueix la mateixa línia que el Perro de l'Hortolano, perquè el Perro de l'Hortolano ho va patar bastant, no? Peta ja ho va. Paco, me imagino que habrás tallat alguna cosa, pero dime que no has tallat el monòleg de les 7:30, sisplau. Es que tu inocencia ignora, señora, que más de una hora a las 7:30 es un juego. ¿Un juego? Bueno, y un juego vil, que hay que jugarlo a ciegas. Pues juegas 100 veces 1000 y de las 1000 ves febril que o te pasas o no llegas. Y el no llegar al dolor pues indica que maltasas y eres del otro deudor. Más hay de ti si te pasas. ¿Qué? Si te pasas es peor. ¿Y tú, don Mendo? Seréname, escúchame, Magdalena, porque no fui yo, no fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó de mí. Entre un paso y otro paso, el marqués las cartas dio. Yo di un 5 y dije ¡paso! El marcó y otro paso. Muy bien, muy bien. Y se pasó. Se nota que lo hiciste. El varón dijo ¡plantado! Bueno, tu també te vas a mover. Home, ja té 3 vegades. Escolta, Paco, doncs mira, perdona, ja aprofitant que estàs aquí, crec que és la persona més adequada per regalar 2 entrades. Sí, un altre sorteig, sí. 2 entrades que tenim per l'aquari. Crec que és la persona més adequada, no? No te'n recordes? Mira. Te'n recordes o no? 30 anys es visiten. Bé, doncs si em vols ajudar pots remenar una miqueta per veure qui li toquen aquestes entrades. Dóna'm una papereta. Vale, perfecte. I... molt bé. Ostres. Curiós. Atenció, guanyador, guanyadora és... la tinc molt a prop. Fila 1, seient 2! Fila 1, seient 2. Vale, no passa res. Un altre. No passa res. I, a veure... Posa'm el redoble, sisplau, una altra vegada. Roc, gràcies. Guanyador, guanyadora, fila 8, seient 9! Què, tampoc? Sí? L'Aquarium, Pascal Bonatero. Ja no és l'Aquarium de sempre. Ha finalitzat nombroses renovacions i ara és supermodern. Té més piscines i més espais interactius, immersius, normal, és un aquari. Jo crec que Toni va estar la setmana passada, va flipar. Jo sí, com saps, vaig flipar, però moltíssim. Jo crec que m'he d'anar perquè estan posant la música que jo vaig dir que posés i se l'agradava. Doncs ja saps el que t'has fet, Paco. Max. Has arribat tard. Gràcies, Paco. I ara és el torn d'Adam. Un musical que demostra que Catalunya no només està Maricel, vinga Maricel, sinó que també es fan espectacles musicals amb altres pressupostos, esclar, però molt i molt potents. Qui és el meu personatge, la Mia. Però si us expliqués seria un spoiler, així que ja sabeu què us toca. Aquest és l'Alan i aquesta és la seva família. Es pot saber què collons has fet, potser no ho saps però em defenso tot solet. Ja no sóc cap nen petit i em toca decidir, si parles amb el profe no em penso contenir. Què t'has pensat, no parlaràs així mai més? Massa dies que no m'expliques res. Potser has trobat un lloc millor per compartir el que sents. Potser el que vols és perdre i ni tan sols ho sé. Doncs sí, aquesta és la nostra família. I vivim moments de tot tipus. Discussions, moments tensos, però
però per descomptat, moments feliços. L'avi completa la nostra família i sense cap mena de dubte, aquest és el nostre moment preferit de l'any. Sempre he volgut demanar joguines i regals, però mai pensat davant que estrany. M'he portat d'allò més bé, així que res que em sorprenguin els tres, els tres. Jo he portat de festa, els tres, potser me preguntaré un bitllet. Si finalment demanes algun regal als Reis, voldria que m'entengui la gent, tenir una vida ben normal i ser feliç fins al final. Com m'agrada Nadal. Doncs ell és l'Ara, un adolescent normal. Però què vol dir normal? Doncs com qualsevol altre adolescent. Amb una mare típica d'adolescent i malauradament amb els típics problemes d'adolescent a l'institut. Però ell això no us explicarà mai. Per això volem ser nosaltres que expliquem la seva història. La història real de l'Ara Montoliu. Caminar com mai abans ho he pogut fer. Volar com sempre imaginant i ser. Que sempre he sigut jo i cada cop millor. Perquè anem malament de temps, si no jo demanava fer una mica més. Avui ens acompanyen els dos creadors d'Ara, Marc Puig i Mateu Pere Miquel, que té nom de tres, Mateu, Pere i Miquel, però només és un. T'has posat tres noms perquè fas tres feines, autor, director i compositor? Mira, pues. Sí, no? De què parla ara? Alan explica la història real de l'Alan Montoliu, que és un jove de 17 anys que es va suïcidar per culpa del bullying i de la transfòbia que rebia tant a l'escola com també l'assetjament social. Però sobretot parla, com heu vist, de totes les relacions familiars, juntament amb la seva família, tots els problemes de l'institut, amb els professors, amb els companys. Sobretot parla de l'assetjament social. I per què heu triat aquesta història? Sí, quan la vam descobrir vam pensar que era una història fascinant, impactant, que ens quedava a prop de casa, aquí a Catalunya, una història real d'aquí impactant, i que vam creure oportú explicar-la dalt de l'escenari, sobretot allunyar-nos del relat com es va explicar sensacionalista de la premsa, i quan vam conèixer la mare d'Alan va ser una de les coses que ens va demanar i que per tot va voler explicar ella la seva història des del seu punt de vista. És que de vegades sembla que totes les històries passin lluny de la nostra realitat, però vosaltres sou com una mena de companyia a quilòmetre zero, parleu de coses properes. Sí, és que sempre pensem que no cal anar gaire lluny per trobar històries fascinants, no? Que a vegades ens en anem molt lluny i només girant una miqueta al cap comences a preguntar i a conèixer gent i tenen històries realment fascinants i que no han sigut mai explicades. Alan va començar sent una peça curta, veritat? Sí, va ser un encàrrec d'un microteatre musical i a partir de llavors l'encàrrec va ser sobre l'LGTBI i al veure la reacció del públic, la reacció dels estudiants i de tot el col·lectiu que demanava més, doncs vam decidir investigar, conèixer la història de l'Alan a fons i posar-la en gran format a l'escenari. L'any passat ho veu petar amb Alan. Quina experiència heu tret de les funcions escolars? Bueno, és que per mi les funcions escolars són un imprescindible amb Alan, vull dir que parlem justament dels problemes que tenen els joves i els adolescents a l'institut, per tant em sembla com imprescindible i m'encantaria que ho pogués veure totes les persones, perquè jo sempre dic que quan acabem les funcions escolars, si una de les persones que hi ha en aquesta platea, una, i mira que la platea és gran, si una aconsegueixo que un comentari que estava a punt de fer se'l calli i no el faci, sí. Hòstia. Tot bé? Tot bé, en directe. Si aconsegueixo que una persona... Ja callo. Si aconsegueixo una persona d'això... Si aconsegueixo una persona canvi, perfecte. Sí, a mi em va flipar els debats que es generaven en els col·loquis per a estudiants molt joves també, com quina maduresa, després de veure la història i de connectar, em va al·lucinar. Doncs abans que soni un altre tipus de sons diferents del que acaba de sonar,
perquè anem una mica justos de temps, però si voleu afegir alguna cosa, sisplau, tot el que heu dit en tan poc temps és molt interessant, però encara us donem una miqueta de temps perquè digueu el que voleu. Mira, jo he de dir que aquest teatre és meravellós i que es veu bé de tot arreu. Jo quan estàvem aquí la temporada passada vaig anar a l'última butaca d'allà, veig que es veu perfecte. Vull dir que és super... O sigui que si alguna escola està a l'última fila, que no es preocupi, no? Gràcies. I el track de foliograma és meravellós, estem molt contents. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Marc Mateu. Bueno, moltíssimes gràcies a les 4 per estar avui aquí. Moltes gràcies. Seguim, això és la ràdio d'espectacles en classe, nosaltres som la Montse Díez i el Toni González i el nou convidat que ens acompanya és moltes, però moltíssimes coses. És filòleg, professor enrotllat dels que porta els seus alumnes al foliograma, periodista, col·laborador televisiu, influencer i des de fa uns anys escriptor, en Cristian Oliver. Hola, Cristian, com estàs? Hola, molt bé, què tal? Escolta una cosa, tens temps de fer alguna cosa més a la vida? Sí, vivint pujant-me per les parets. Sí, vivint amb nervis tota l'estona. El temps és elàstic. Jo crec que tothom té el mateix temps, però cadascú se l'organitza. Per tant, és una qüestió d'aprendre. Però vaja, que diguis estressat. Però ets una persona organitzada? Jo crec que no. En el meu desordre aconsegueixo fer les coses. Jo crec que és una cosa una mica estranya. Tu ets un habitual d'espectacles en classe. Quin paper té el teatre en el teu dia a dia com a professor? Home, el teatre per mi és essencial per treballar l'expressió escrita, l'expressió oral, el treball en equip, la confiança, l'autoestima. Jo recordo una activitat que vaig fer, però vaig dir, anem a mirar les portades de diaris, anem a agafar una fotografia i anem a convertir-la en un fragment teatral, no? I van agafar una fotografia d'unes persones que estaven travessant el mar intentant buscar una vida millor i van convertir aquella escena tan dura en un fragment teatral que va emocionar perquè van aconseguir posar-se en la pell d'aquelles persones que ho estaven passant tan malament. Escolta, Cristian, i què et sembla la propera temporada escolar, la programació, com la veus? Què et sembla? Espectacular. Com una classe diversa, molt variada. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Escolta, Cristian, tu no venies aquí a hablar de tu libro. Pot ser. Doncs vinga, parla de la teva novel·la juvenil que es diu 2 per 1, no? Sí, és una novel·la que està protagonitzada per 2 germans bessons, adolescents, que es porten fatal i que un dia un dels 2 germans es fixa en un noi que li encanta, s'atreveix a parlar-li i el germà diu, doncs vaig a molestar el meu germà i es fa passar per ell per boicotejar-li les cites i que no triomfi aquell amor, no? Es pot imaginar que és una història plena de drama, però també de riures i que m'encantaria que els docents la poguessin llegir a les aules amb els seus estudiants. Jo la veritat és que l'he llegit el llibre i vaig flipar. I a més, el teatre és una part important del teu llibre. Sí, vaig voler utilitzar el teatre en un dels capítols per donar un missatge, com demanaries perdó a algú a través d'una escena de teatre. I em va semblar una bona forma, per tant, si en voleu saber més, tu ja t'has llegit ja no, però si vols també, i qui més ens escolta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristian. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i sobretot per donar-nos suport. Gràcies a vosaltres. Sí? Música de rock! Això vol dir que és el moment de presentar Rock en Família. Welcome to Discovering Queen. Hello everyone, how are you? Discovering Queen es un espectáculo de rock en familia que pretende acercar a los más pequeños, en un inglés básico y adaptado, la música y la historia de una de las bandas más influyentes de todos los tiempos, en un espectáculo que conjunta a la perfección lo lúdico y lo didáctico. Play the Game, considerada como una de las mejores bandas tributo a Queen de toda Europa, será la encargada de mostrar a los más pequeños las principales canciones de la banda con una puesta en escena y caracterización increíblemente similar a la banda original. En paralelo, y aprovechando las pausas entre bloques de canciones, nuestro presentador propondrá juegos a los más pequeños mientras les introducen en el mundo de la música y sus términos de la forma más divertida, siempre con el objetivo de que se diviertan y aprendan con el inglés. El incombustible Discovering Queen de Rock en Familia, una compañía madrileña especializada en espectáculos familiares que inoculan la pasión por el rock clásico. Hoy nos presentan 2 producciones y para hablar de ellas nos acompaña Juan Olguera, su director. Buenas tardes, ¿qué tal, Juan? ¿Vosotros sois una compañía madrileña o de Móstoles?
Bueno, sí, las dos cosas. De Móstoles como las empanadillas y de Madrid como... Entre otras muchas cosas. Sí. ¿Qué son Queen para ti? Bueno, Queen es una de las bandas más importantes del rock and roll y el rock and roll consideramos que ha de considerarse cultura popular y por eso nos parece importante darlo a conocer a una nueva generación de oyentes que probablemente se conviertan en rockeras y en rockeros. Queen, más que un concierto, es un espectáculo dividido en dos partes, ¿verdad? Sí, eso es. Tiene una parte eminentemente didáctica en la que intentamos que las niñas y los niños pues aprendan un poco de la cultura del rock, de los instrumentos básicamente, de los integrantes de Queen, de su historia, su contexto histórico y sociocultural y también que aprendan un poco de inglés de paso ya pues haciendo algunos juegos en inglés. Eso te iba a decir porque es bilingüe, utilizáis inglés y castellano. Sí, eso es, sí. En una forma fácil y amena para que, bueno, que las niñas y los niños pues adentren también en el idioma de Queen. Y, Juan, una cosa, ¿es un concierto? ¿Está a todo volumen? Bueno, casi a todo volumen, porque nosotros en Rock en Familia siempre cuidamos mucho que el volumen esté limitado, pues para no herir la sensibilidad auditiva de los más pequeños, pero sí que noten la potencia de la música en directo, ¿no? Que sepan y comprendan que un concierto no es escuchar un disco en casa, sino que tiene una energía especial y que les llegue de esa forma especial, pero teniendo cuidado con la sensibilidad auditiva. Pues Juan, antes de pasar a vuestra segunda propuesta, ¿quieres añadir algo más, alguna cosa más? Nada, pues que yo creo que mejor venir a verlo que contarlo, porque sin duda es mucho mejor la experiencia en vivo. ¿Y tú, Tony, quieres añadir alguna otra cosa? Pues no, la verdad es que está prácticamente todo hecho. ¿Seguro? No. ¿No quieres decir que ya lo viste y que flipaste? ¿De qué os reís? Sí, por supuesto, yo lo he visto y, cómo no, la verdad es que flipé muchísimo. Juan, este año estrenáis un nuevo espectáculo, Mujeres del Rock. Además de mujeres cantando rock, supongo que es Mujeres del Rock. Bueno, pues es una forma de reivindicar también el papel de la mujer en el rock and roll, en la cultura del rock and roll, y de poner de manifiesto el papel y la importancia que ha tenido para este género musical el papel de las mujeres. ¿Y a qué cantantes hacéis un homenaje? Bueno, pues hemos escogido algunas que sean especialmente representativas y están desde Wanda Jackson hasta Janis Joplin, Amy Winehouse y Tina Turner. A Tina Turner especialmente, ¿no? Porque tú conociste a Tina Turner. Bueno, yo la última vez que estuvo en España yo creo que tenía 2 años, pero bueno, me contaron mis padres que me encantaba. Le debiste dejar como una impronta, ¿no? Sí. Como una seña importante porque, bueno, hay un mensaje para ti, escucha. Right now, the best musician in Spain is Juan Olguera because he's simply the best. Lo encontré escarbando en los archivos de la radio. Sí, lo tenía mi padre, ya me lo había enseñado. Hace mucho, claro, tenía en un disco de pizarra. Y una cosa, ¿cuál es la parte didáctica de Mujeres del Rock? Bueno, pues sobre todo eso, poner en valor, como decía, el papel de las mujeres y también contextualizar con todo lo que es la cultura de la música en vivo y de la cultura rock and roll y bueno, el valor como cultura popular, como decía antes. Pues no tenemos imágenes del espectáculo porque es un espectáculo de estreno, pero me quedo con las ganas, porque yo tenía muchas ganas de verlo. Vale, no tenemos imágenes grabadas, pero sí que tenemos imágenes en vivo. ¿Cómo no? No tenemos imágenes en vivo. Sí, ha sido una sorpresa de última hora y yo he tenido la suerte de ver un ensayo de... Bueno, no, o sea... ¿Es cierto o no es cierto? Yo también estaba. Sí. Cuando estuve con Tina Turner. Bueno, y he flipado con Tina Turner, quiero decir, con Elena Pérez no he flipado. Totalmente. Pues con todas ustedes, en directo, Tina I call you and I need you, my heart's on fire. You go to me wide and wide. You come to me, give me everything I need. A lifetime of promises and a world of friends.
13 espectacles flipants i donem per tancada el que conformen els 13 espectacles tota la temporada escolar de la propera temporada. Moltíssimes gràcies, esperem que hagueu gaudit moltíssim. A partir de l'octubre, aquí a Casa Poliorama, us seguirem fent miracles per arribar als 2 milions d'espectadors. I ara, abans d'anar corrents a reservar les entrades, podeu, si voleu, ja aquí al hall del teatre han fet un picoteo que és del restaurant El Moca, que està just davant creuant les Rambles, el millor restaurant de totes les Rambles. Tenen espai especials per grups, fan càtering per cerimònies i el menjar, bé, després em direu que us ha semblat, que està boníssim. Moltíssimes gràcies. Gràcies per venir. Sigueu feliços. Aneu al teatre. Perdoneu el meu català, continuaré amb el Duolingo. I sobretot, busqueu el costat positiu de la vida, sempre. Gràcies per venir.